nací en este país que sabe a caña y algodón, que se il·lumina mucho. Estem així en l'operació a Ciutat Valenciana. Hem començat una ruta de tres cadenes de supermercats més barats de Quito per a comparar els preus dels productes i comprar efectivament els diners que hem aportat el màxim que puguem. Ja hem acabat el Santa Maria, hem agarrat preus d'un munt de coses bàsiques, arròs, sucre, tonyina, panyals, compreses, un munt de coses, i ara hem vingut en taxi al segon supermercat, el Gran aquí. Hem vingut al Tia, el tercer i últim supermercat de la nostra llista de supermercats baratos, i en l'operació a Ciutat Valenciana. Una supercompra. Estem carregant també moltes coses de neteja que ens han demanat. Estem esperant que els xics del supermercat ens traguen les coses que hem demanat en caixes per a no comprar sol. Han anat al magatzem, ja ens han dedut tot i d'ahir a pagar i a la camioneta. Així tenim 20 y pico kilos de pasta y 25 kilos de gregadilles. Y todo este carro también es nosotros. Un país lleno de historias, de hombres y mujeres de hormigón, llenos de coraje y de ternura, llenos de pasión. El camionet carregat. Estem descarregant així en el campamento base, que es el garage de art de una productora, se diu Darko Films. Y así es el garage donde están descargando todo. Y aquí está el centro de operaciones especiales, donde se organiza la gente. Estamos comprando, que nos han pedido también cosas como repelente de los mosquitos, porque está heavy el tema de los mosquitos allí. A comprar más funditas para el racionamiento, que las que hemos comprado esta mañana eran muy pocas, porque no estábamos seguros de si eran las buenas. ¿Y estas son las buenas? Estas son las buenas, hemos comprado 15.000. 7 y 20, el camión arriba tarde. Es un gos de rescatar de la zona del desastre. Y este es el congelador que han comprado. Hi ha una fàbrica que vol donar, una empresa que vol donar carn i necessitaven el congelador. Estem separant perquè el camionet se'n va a Sant Vicente i tot això se'n va a Pedernales, que s'irà demà en un altre camionet. Allà va el camionet en la Ciutat Valenciana. San Vicente. Yo nací en este país que va alegrías y dolor, con gente linda y con canallas que nos roban la ilusión, que no le teme al porvenir, que no se deja derrotar, que no me pide visa y al que siempre quiero regresar. Yo nací aquí. Yo nací en este país que a veces me echa para atrás, a veces me resigno, a veces me quiero escapar. Pero yo nací aquí y aquí aprendí a caminar, aquí te conocí, aquí me enamoré de ti. Anem a comprar tinta per la impressora, que ens han demanat ahir en el campament que tenen muntat. Estan fent com un cens de tot, de totes les necessitats que n'hi ha en cada comunitat, en cada poble, i entonces estan fent llistats i necessiten imprimir tot això per anar organitzant-se. Ja tenim la tinta. Estem així en una tenda de material elèctric perquè ja tenen llum ahí en la zona i en el menjador, però estan a fosques perquè no tenen instal·lació. Van a comprar cables, portar làmpares i bombilles. Ja ho tenim tot. Bombilles, cable i lamparetes, i portalàmpares i enxufes. Estem en la segona compra gran, així en Santa Clara, en Santa Maria també. Cargamos en una fruta, pa, portem també per ahí baix, lentilles, avena. Estem així una altra vegada en la tenda dels plàstics, on vam comprar l'altre dia les fundes de racionament.
i ara anem a comprar toldo, un rotllo de toldo per fer sostres, perquè no se banyen, que està plovent molt.